Com sabeu, el Premi neix per homenatjar, a través de la figura de la Maria, la tasca dels professionals de la il·lustració i entitats o persones que hagin fet difusió d'aquesta professió que reuneix valors excepcionals com són la creació artística, l'acostament a la lectura per als més petits o la comunicació amb persones d'altres llengües. En edicions anteriors han estat guardonats la Fina Rifà, l'Arnal Ballester, la Roser Capdevila, en Busti i en Jordi Viladelclòs. I en la categoria d'honor, la pròpia Maria, en Cesc, la Carme Peris, en Ticanyol, Cavallfort i Editorial Joventut. Reunits a la ciutat de Barcelona el dia 11 de juliol del 2024, el jurat de la 7ª edició del Premi Maria Rius, format per l'Associació de Mestres Rosa Sensat, representada per la senyora Amàlia Ramoneda, l'Associació Professional d'Il·lustradors de Catalunya, APIC, representada per la senyora Almudena Suárez, Vic Botó, grup de treball de biblioteques infantils i juvenils, representat per la senyora Nati Calvo, i Vicat, representat pel senyor Cristian Inadaja. El guardonat amb el Premi Maria Rius 2023, el senyor Jordi Viladelclòs, i jo mateix en representació de la llibreria Lagui. El premi és per la Montse Ginesta i Clavell. Aprendre a dibuixar, a pintar, a actuar, a tocar el piano, a ballar, a fer totes aquestes coses, doncs és raonar. I a vegades ens diuen una mica que aprenem a fer les coses, no? Però a darrere hi ha molt esforç intel·lectual. Dibuixar, concretament, és una activitat que requereix molta paciència, cosa de la qual jo no estic dotada. Tot això va tenir una altra tinguda. Oh, i tant, perquè clar, la cosa es tractava d'això, d'entretenir-se. Però a mi el que realment m'agradava era cantar i escriure poemes. Però clar, el de cantar no anava gaire bé, i el d'escriure poemes tampoc. Moltes gràcies. El Premi Maria Rius s'afegeix al reconeixement que ja té com un agraïment i una valoració de la seva gran tasca com a il·lustradora. El Premi Maria Rius és per Cristina Los Santos Sistach. I jo no escric, no faig poemes. Jo realment només dibuixo, perquè també, al revés de la Montse, jo sí que estic dotada de paciència. I això té una cosa bona i una cosa dolenta, que és que a mi quan em truquen per una feina, moltes vegades, saps aquells dibuixos que fas amb tanta gent, que hi ha tantes persones, que passen tantes coses? Doncs, clar, cadascú és captiu de això. El primer motiu perquè em fa tanta il·lusió aquest premi és perquè porta el teu nom, Maria. Això és veritat. El segon, per les entitats que el convoquen, que han demostrat molt bon criteri. Perquè són entitats importants del nostre món, de la literatura infantil i juvenil. I el tercer, evidentment, per tots els antecessors, els que m'han precedit en aquest premi. Entre aquests hi ha gent que m'estimo molt i gent que admiro moltíssim i llocs com Cavallfort, que per mi és casa, no? I és casa, sempre ho dic, Cavallfort és casa i Cavallfort també té premi. I res més, jo només agrair al jurat i agrair... Els premis sempre fan il·lusió, és veritat, i agrair-vos a tots molt i els que esteu aquí. Moltes gràcies. Tancarem l'acte convocant la 8ª edició del Premi Maria Rius, felicitant els guardonats, recordant que tothom pot fer arribar les seves candidatures a l'AIE fins al 30 de juny. Moltíssimes gràcies, felicitats als guardonats, gràcies un cop més al jurat i a tots vosaltres per voler compartir aquesta estona amb nosaltres.